Bona nit a tots i a totes, i perdoneu el meu retard. Avui ha sigut un dia de bogeria i sense cap voluntat de presumir de res. Us puc dir que aquesta és la intervenció número 11 que faig el dia d'avui. I per tant, és evident, tot té el seu retard i les seves conseqüències. Bé, dit això, i abans d'explicar-vos el que us volia explicar, si hagués vingut ahir al vespre, que era una mica el que us explicaré després, que són les raons de la indignació, primera qüestió, i les respostes a la indignació, segona qüestió, permeteu-me que dediqui doncs 3 o 4 minuts primers a explicar-vos quina és la meva postura davant de tot això que ha passat en el dia d'avui. També era una postura que no teniu per què combregar amb ella, però que us la diré. Primer, totes les reivindicacions que s'han plantejat en aquestes acampades i per part de la gent que en diem els indignats estan perfectament justificades, són molt raonables i jo les subscric i moltes entitats de Catalunya les subscrivim, si no amb la seva totalitat, amb el 99% de la seva totalitat. I per tant, segueix sent completament necessari que aquest moviment segueixi i segueixi amb força i que de cap manera es pugui doncs, aturar per incidents que hi hagi hagut en el dia d'avui. La gent diu, això és el final? No, si no han fet res. Si les raons que hi havia abans segueixen totes a ser iguals, i encara una més, de quina manera apliquen ells la democràcia. Per tant, és evident que en aquest sentit no ha de canviar res de res. Segon, ara fa un mes, avui és el 15 de juny, estàvem el 15 de maig. Penso que hem de quedar completament decebuts de la resposta dels polítics davant d'aquestes peticions. Ni una sola vegada han volgut fer ni una sola maniobra d'aprovament. Avui és el 15 de juny, volien aprovar els pressupostos. Escolta, amb aquest retard els podien aprovar perfectament el 15 de juliol, ja tant, per tant, tant se n'en fa. I per tant, podien haver donat un mes de marge per almenys allò que és més punyent, doncs, tractar-ho. El senyor Mas ha dit aquest matí, s'ha passat la línia roja. Segurament sí, però ja l'havia passat, el dia en què va tancar quiròfons, el dia en què havia fet una sèrie de coses, és evident que també l'havia passat. Per tant, totes aquestes coses no es poden dir impunament. Els polítics no han respost. Tercera cosa, malgrat que quan arribava aquí es deia, ni una sola acció violenta l'hem de permetre. Ni una sola acció violenta mai, mai, mai. Encara que l'acció violenta sigui doncs, posar-li cabells vermells al senyor Boada o encara que sigui marcar una creu a l'esquena de la senyora Montserrat Tura. Això no es pot fer, ni una sola acció. La nostra responsabilitat ha de ser aquesta per sempre. I una altra cosa, que no sé si agradarà molta gent o no, jo particularment m'inclino a pensar que l'estratègia de tancar el Parlament no era adequada, que no es podia en cap moment tancar l'accés al Parlament. Tinc la impressió que això, ja dic, pot ser polèmic, però per mi era una estratègia equivocada. Ho vaig comentar-ho ahir abans de que passés amb alguns companys quan estàvem a l'estació de França i penso que s'hauria d'haver actuat d'una altra manera. El fet ja s'ha produït i l'accepto com s'ha produït, però tinc la impressió que era un error estratègic important. Una última cosa. Ara venint, perquè he hagut de venir taxi acabat tard, venia escoltant Catalunya Ràdio la manipulació amplíssima de la informació. Estaven fent el Telenotícies, titllaven a tothom de violent i la gent no és violenta excepte com una petita minoria. I ha estat, per això dic que s'ha fet 11 intervencions, ha intervingut potser a no sé quantes ràdios o televisions intentant explicar que això és una minoria, que això no s'ha d'acceptar, que els mitjans no poden manipular. I aquí ens caldrà fer un esforç de reconstrucció molt important, perquè jo penso que tenim la raó. Però ara hem de tenir l'opinió pública, que ja l'havíem de treballar fa temps i que ara encara l'haurem de treballar amb més força i per tant amb molta cura. En cap moment hem d'abandonar, hem de fer aquesta capil·laritat que esteu fent vosaltres. Si no estem a la plaça de Catalunya, estiguem a Sant Andreu. I si estem a Sant Andreu, anem als centres socials de Sant Andreu i anem pis per pis de Sant Andreu o de bon sigui. La nostra feina és a llarg termini, hem d'aconseguir que el setembre o l'octubre la gent entengui quines són les que són. I aleshores sí, com ja he dit en més d'una i en més de dues xerrades, intentem a partir d'això fer allò que en castellà, la paraula la trobo més curiosa que en català, se'n podrà dir un otoño caliente. Hem d'intentar que la tardor sigui una tardor reivindicativa, però hem de tenir a molta i a molta gent al darrere. I ara hem de ser conscients que fins ara aquesta gent al darrere... ...que és un medi que ens podríem comunicar per internet, per Facebook.
que penso que és molt important que ho donem a conèixer tot aquest moviment extensament a tot el món, no? És molt important que... Ja sé que s'està fent, però més, encara més, no? D'alguna manera. Molt bé, doncs vam intentar de fer tot aquest camí, ens queda una feina llarga, avui potser ha quedat un pèl dificultada, però seguim reafirmant-nos en les raons de la nostra indignació i seguim reafirmant-nos en les propostes. S'ha dit que és un moviment que té raons però no té propostes. No és veritat. Jo us en diré després la segona part 5 o 6 o 7 i segurament hi van haver-hi 70 més o 700 més de propostes. Reafirmem-nos amb això. Dit això, començo a parlar de les raons de la nostra indignació i, evidentment, després farem un debat en què surti tot el que ha de sortir. Mireu, jo parlaré sobretot, de la crisi que ha estat el motiu de la nostra indignació, que és la crisi econòmica, la crisi social i, fins i tot, si em permeteu, la crisi de valors a la que estem assistint. Però abans sí que voldria fer referència a una altra crisi que és molt més important i que per ella sola ja val la pena considerar. M'estic referint a la crisi alimentària. No ens toca a nosaltres, o toca en tot cas a molt poca gent. A Catalunya morts de fam n'hi deuen haver-hi poquíssims, tot i que algun desgraciat hi deu haver-hi. Però el que sí que és cert és que aquesta que anomenem la crisi alimentària és de lluny la més seriosa de les crisis que pateix la humanitat. Fa un mes aproximadament vaig escoltar una xerrada d'un senyor que tots coneixeu, deu ser el català que més ha trepitjat Nacions Unides, es diu Federico Mayor Zaragoza, havia dirigit la UNESCO durant 12 anys. I què ens deia aquest senyor? Doncs senzillament ens deia que segons les seves informacions, que haig de suposar certes, unes 80.000 persones moren de gana cada dia. Us asseguro que en el món no hi ha cap injustícia com aquesta. Però la injustícia no ve d'aquí. La injustícia ve de que ara just fa 3 anys, el mes de juny de l'any 2009, no 3, del 2008, perdó, sí que fa 3 anys, el mes de juny de l'any 2008, es reunia a l'ONU en el seu sector especialitzat en temes d'alimentació, que es diu FAO, com segurament sabeu, i ens deia la FAO que amb 50.000 milions de dòlars anuals n'hi hauria prou per erradicar cada any la fam del planeta. Això ens ho deia la FAO el mes de juny de l'any 2008. El 15 de setembre del 2008 esclatava la crisi financera. Els governs dels Estats Units, de la Unió Europea, de Canadà, d'Austràlia, començaven a injectar diners a la banca per salvar-la. He calculat, perquè és la meva obligació, quants diners s'han donat a la banca des d'aquell fatídic 15 de setembre de l'any 2008 fins ara. I us puc assegurar que s'han donat 2.700.000 milions de dòlars. Si feu una senzilla divisió, veureu que 2.700.000 milions de dòlars suposa 54 vegades més que el que l'ONU demana per erradicar la fam en el món. O dit d'una altra manera, amb els diners que s'ha donat a una banca plena de delinqüents, s'hauria pogut eliminar la fam en el món els primers 54 anys. Només per això hauríem d'estar acampats dia i nit durant anys sencers. La banca és partícip d'una acció criminal que es produeix al voltant del món. I això s'ha de tenir present. Només volia fer aquesta referència a títol global. Ara entrem per la nostra crisi, però la indignació ha de tenir un caràcter general. Passem ara a la nostra de crisi. Quina és la nostra crisi? Doncs és una de les múltiples crisis perverses que té el capitalisme. El capitalisme és un sistema pervers. I és un sistema que ens porta a crisis periòdiques. Pensem el fet de que són repetitives, han de ser connaturals a l'economia. No, les crisis prevenen d'una cosa molt senzilla, que és que els empresaris, en lloc de voler servir a la gent amb béns i serveis que els poden oferir, què fan? Doncs, senzillament, intenten maximitzar el seu benefici. Cada vegada volen que el seu benefici sigui màxim. Però, esclar, evidentment, hi ha un moment en què el benefici no pot ser màxim, perquè ja no poden retallar més els salaris, ja no poden reduir més els costos, ja no poden augmentar més els marges, i, per tant, arriba un moment en què el benefici comença a caure. Quan el benefici comença a caure, els empresaris s'escapen. Aleshores, se'n van cap a un altre país, o se'n van cap a un altre sector industrial, o posen els diners en el banc. En el moment en què els empresaris s'escapen, evidentment, les inversions baixen. Quan les inversions baixen, la capacitat de creació d'ocupació és més petita. I quan la capacitat d'ocupació és més petita, es genera menys llocs de treball, aleshores es donen menys ingressos, a partir d'aquí hi ha menys consum, i ja tenim engegada la crisi. Ens va ensenyar el més gran economista del segle XX, que es diu John Maynard Keynes, que això era remuntable.
i que això és remuntable a través de la intervenció de l'Estat amb inversió pública. Però això era bo quan vivia el senyor Keynes, que els estats tenien autonomia. Però ara amb una economia internacionalitzada s'hauria de buscar una nova resposta que en Keynes no va saber donar. Però és que no únicament ha passat això, sinó que en aquesta crisi, que és típica del capitalisme, s'hi han donat dos elements agreujadors molt importants. El primer, el que em dedicaré tot seguit, és l'especulació. L'especulació ha magnificat una crisi que ja tenia el seu propi origen en el capitalisme. I la segona raó, de la que també parlaré més endavant, és que no podem sortir d'aquesta crisi com hem sortit de les altres, perquè els recursos del planeta s'estan esgotant. I per tant no ens podem plantejar que remuntarem el vol intentant consumir i produir més, perquè això, com diré després, s'ha acabat. Per tant, estem davant d'una crisi d'unes característiques molt especials que hem d'analitzar una mica. Quins orígens té aquesta crisi? Doncs el que us dic, sobretot, jo no sé si m'equivoco en la interpretació, però entenc que és l'especulació. Moltes gràcies. Què passa? Ens passa que l'especulació s'ha trobat a l'ordre del dia. L'especulació té dues facetes. La faceta d'especulació immobiliària, que és la que més hem viscut a Catalunya, i la faceta d'especulació mobiliària. Vosaltres recordareu que aquí va haver una època daurada en què qui més qui menys tothom especulava. Fa 5 o 6 anys, aquelles temporades brillants del totxo, què feia la gent? Comprava un pis. El comprava per usar-lo? No. El comprava per llogar-lo? No. El comprava per servir-lo als fills? No. El comprava estrictament per tancar-lo en paniclau, tenir-lo guardat 4 o 5 anys, i al cap de 4 o 5 anys, esperant que dupliqués el preu, vendre-se'l. Què va passar? Que el preu no va duplicar. Es va aturar una mica la pujada de preus, i ara com han quedat aquests pisos? Buits, tancats i desaprofitats. Càritas ens deia no fa gaires mesos que les temporades d'hivern són les més perilloses per aquells que anomenem sense sostre, per aquells que anomenem rodamont, perquè vosaltres sabeu que han de buscar refugi doncs a les boques del metro, a les caixers automàtics, etc. Doncs bé, resulta que Càritas ens explicava que per cada persona que a Catalunya busca un sostre a les nits d'hivern hi haurien a la seva disposició 100 pisos buits tancats. La quantitat de pisos especulatius supera amb 100 el número de rodabons que hi ha. Això és una perversió absoluta de l'economia. I davant d'aquests pisos tancats, us ho dic de debò, només hi ha una única resposta, i es diu expropiació. I prou, no podem fer res més que l'expropiació d'aquests pisos, i si no, no canviarem aquest sistema econòmic que tenim. Aquesta és l'expropiació, perdó, és l'especulació immobiliària que hem viscut. Però també és veritat que arreu del món, i d'una manera especial en els països anglosaxons, allò que més ha crescut és l'especulació mobiliària. L'especulació que s'ha fet damunt d'accions, damunt d'obligacions, damunt de divises. Per què s'ha pogut especular tant? Això, com veureu després, és l'arrel de la crisi. Per què s'ha hagut especular tant? Doncs jo diria que s'ha pogut especular per tres raons diferents. Primera, perquè existeix un instrument que tots fem servir, ara acaba d'una senyora a recomanar-nos que ho féssim servir, que es diu internet. Gràcies a internet l'especulació és senzillíssima. Jo al matí, sense sortir de casa meva, puc posar-me davant de la pantalla, veure com està cotitzant en aquell moment la borsa de Tòquio, i si penso que hi ha una acció que cotitza la lligueta, envio un e-mail al meu corresponsal a Tòquio, perquè jo sí, si em dedico a aquestes coses, tinc un corresponsal a Tòquio, i li dic, escolta, fes el favor de comprar tantes accions d'aquesta empresa que tinc impressió que van baratetes. Com que ja és el dematí, me'n vaig donar un volt tot el dia, a les 8 del vespre torno a casa. Em torno a posar davant de la pantalla. Ja no puc entrar a Tòquio, perquè tenen el costum de dormir aquella hora. Però, en canvi, sí que puc entrar a Nova York, que és obert per qüestió horària. Entro a Nova York i veig que aquella acció que he comprat per 1.000 al dematí a Tòquio ara cotitza a 1.003 al vespre a Nova York. I aleshores envio un correu electrònic al meu corresponsal a Nova York i li dic, fes el favor de vendre't per 1.003 ara, allò que han comprat per 1.000 aquest dematí. I ja m'ha fet la jornada. I vosaltres direu, doncs t'has fet poca jornada, perquè si compres per 1.000 i vens per 1.003, el marge és molt petit. El marge és molt petit si compro una acció, si compro 50.000, la cosa comença a ser més considerable.